La propera peça que us interpretarem té el nom de Go Down Moses, Ves-hi Moisés. I faig una mica traducció de la lletra, diu: quan Israel era el país d'Egipte, així parla el Senyor, i sense por digué Moisés: allibereu la meva gent. Eren tan oprimits que no es mantenien drets. Allibereu la meva gent.